El Centre de Lectura de Reus ha inaugurat aquest dilluns una exposició que recull les obres d'art de principis del segle XX amb les quals compta l'entitat, així com també la Fundació Privada Redis. L'exposició es pot consultar a la Sala Fortuny i permet veure un recorregut dels primers anys del Centre de Lectura lligat a la projecció cultural sobre la ciutat. S'hi poden veure autèntiques joies de la col·lecció particular del centre, com un bust de Joan Rebull o una obra de Joaquim Mir i també d'Hortensi Güell. Aquesta exposició és a la vegada el tret de sortida dels actes de commemoració del centenari del trasllat del Centre de Lectura a l'edifici on es troba actualment al carrer Major. Aquest és el primer pas, el primer acte, diguem-ne, d'un cicle que acabarà a finals del mes d'octubre o principis de novembre, que és el cicle en relació al centenari de la inauguració del casal actual del centre, que va ser fruit del mecenatge de Don Evarist Fàbregas i Pàmies. Se faran diversos actes.